Maria. Obrim pàgina d'actualitat en la vesprada amb tu, parlant de les novetats del doble cas del crim de Xilxes. Ampa. Així és, Maria, i és que de fet tenim una última hora perquè aquesta vesprada ha estat escorcollant durant més de 3 hores i ser pis compartit on residia el presumpte assassí al barri valencià de Benicalap. I ho han fet en presència del detingut i també del seu advocat. En el registre estaven començant per tal de trobar el què? L'arma homicida. L'objectiu era localitzar la presumpta arma amb la que hauria assassinat a la seva exparella i a la seva filla menor, recordem, de 12 anys. Es tracta ja confirmat d'un crim de violència masclista. Este programa ha pogut parlar avui amb Vicente, el germà i tio de les víctimes. Ens ha relatat la naturalitat amb la que el presumpte assassí es va dirigir a ell i, atenció, perquè ens confirma que a través de les càmeres de seguretat de l'Ajuntament de Xilxes quedaria comprovat que ell va ser l'autor dels fets. Declaracions en exclusiva de Vicente, el germà de les víctimes, i és que recordem que ja són 3 les víctimes mortals per violència de gènere que registren així en la comunitat valenciana en el que portem d'any, Maria. I ara un altre cas, i és que portem un any sense pistes. Avui es complís precisament un any de l'assassinat de l'empresari i exalcalde de Gandia, Arturo Torró. Un crim, com diem, que continua sense resoldre's. Recordem que el cos sense vida de Torró va aparèixer al costat del seu vehicle encara en marxa a la vora de l'autovia A38 a l'altura de Xeresa. Inicialment es va pensar que era un crim per encàrrec, però totes les hipòtesis continuen a dia d'avui obertes i un any després no es descarta que hagi sigut un robatori amb aquest resultat fatal d'homicidi. Un crim que continua, com veiem, cobert d'eixes incògnites i així a casa nostra preocupats una nova jornada i sembla que serà l'última per aquesta borrasca Pedro que ens deixa forts vents en tota la comunitat valenciana. A hores d'ara està activada aquesta alerta taronja al nord amb aquest vent, un vent que ha arribat i ha bufat en ratxes superiors als 100 km per hora. De fet, a Xert, a la Mola de Xert, s'han arribat als 140 km per hora. A les 4 de la vesprada, hem de dir, això és l'última hora, s'ha restablert la circulació ferroviària entre la comunitat valenciana i Catalunya després de 5 hores interrompudes. En total, en la jornada s'han cancel·lat 5 convois amb destinació origen Catalunya i la comunitat valenciana, el que ha afectat a nombrosos viatgers. Així els tenim. A la normalitat, així en el parc central de Torrent. Esperem que puguem prompte tornar a la normalitat i és que recordem que només el cap de setmana passat van ser 800 les incidències que van registrar els equips d'emergència per aquests forts vents. Sembla que ja la situació s'estabilitza i podríem dir que estem en les últimes hores d'aquests forts vents